En canvi, no mirava enlloc. Ni tan sols estava trist. Buit, només. Abatut pel desenllaç, per l'infinit silenci dels últims dies. L'home, encastat al banc de l'església, no era ell. S'havia quedat sense esma, com si de cop i volta li haguessin entrat a casa i li haguessin robat la col·lecció sencera de records i li haguessin afaitat cadascuna de les alegries que havia acumulat durant tota una vida de parella com si la policia científica, després d'analitzar les empremtes de la caixa forta, li hagués comunicat que mai més, mai més, tot sonava així de rotund, podria recuperar cap dels 55 anys viscuts al costat de la Maria. La dona de la seva vida. Era l'expressió que el Joel havia triat per l'esquela dels diaris del 25 de gener de 2019 i era tot just el que sentia. La Maria. La dona de la seva vida. 2. Hi ha silencis que criden. Una sabata descriu amb discreció el currículum d'una persona. Al fons d'un armari, un parell de sabates són un llibre de memòries. La Maria Vilalta n'havia deixat dotzenes, de tots els estils i de totes les èpoques, perfectament arrenglarades, com si hagués d'obrir botiga. Com si algun dia hagués de tornar i pogués triar unes botes, unes sandàlies o un salonet per l'ocasió. El Joel, amb un genoll clavat a terra i gronxant el cos dins de l'armari sabater, les treia de dues en dues. El Raimon les agafava amb tres dits, les mirava i les anava entaforant amb bosses d'escombraries. No n'indultava cap. Trobava que unes tenien la tapeta massa gastada, d'altres tenien el taló guerxo de tantes caminades, o tant se val, ja estaven per llançar, que ningú no en fotrà res d'aquest parell. En totes les sabates, ho va comentar més d'una vegada, i veia la forma de l'indissimulable galindó de la mare, que amb els anys havia anat estovant la pell i descolorint la protuberància arrodonida de qualsevol calçat. Els parells que anaven en capsa els descartaven amb cartró i tot, cap a la brossa. No ho aprofitarà ningú, això. La Victòria ha dit que les fotem totes a la bassa, sense miraments. Només vol els abrics, ella. Que se'ls emprovi i que decideixi el què, potser se'n quedarà algun. Però al fred d'Estrasburg li aniran bé. Que no s'enganyi, va dir el rai. La victòria farà com tothom. Se'ls posarà algun cop per recordar la mare. Ben fet, que en faci el que vulgui. Es cordarà un botó o es posarà la mà així per la solapa i pensarà en ella. Moltes pel·lícules, tu. Serà que tu no has ensumat mai alguna bufanda d'algú que trobes a faltar? El Joel havia decidit que no estava per drames aquella tarda no es podien estovar. Les edides de tenis, què? Fora, també, tu diràs. Les vas barriar sense miraments. Si l'últim partit amb la Vito el devien jugar a fa què? Vint anys? Vint, pel cap baix. Els germans grans de la família Estrada Vilalta, els dos nois, van tenir-ho clar. Li van proposar al pare i ell, amb l'ànim als peus, es va deixar fer. Ni que hagués dit que no, no li haurien fet cas. Els vidus de primera volada no manen. Estava tot decidit. Ell passaria el cap de setmana amb la Victòria, a casa del Joel, i dilluns, quan tornés al pis i entrés a la seva habitació, es trobaria l'armari tot per ell. De la roba de la mare no en quedaria cap rastre. Li estalviaven el tràngol més devastador. La travessia de veda despenjar cada peça, sospirar a cada vestit i repetir les dues paraules més definitives. Les úniques que, els primers dies, repiquen dins del cap. Mai més. Com un batall. Mai més. A cada abric, a cada camisa, a cada llàgrima, dos tocs. Mai més. El pitjor so. Cruel com pocs. De passada, quan el Saül tornés a casa, es trobaria les lleixes buides, netes amb les seves coses endreçades i totes a la vista com no les havia tingudes en cap moment de la convivència al pis de Vallvidrera. Havia perdut la dona, però havia guanyat espai. Quin consol, oi, pare? Havien quedat que li dirien quan se'n lamentés. L'humor que no es perdi a casa els estrada, pare. I estaven convençuts que ell, com a resposta, en senyal d'aprovació, els picaria l'ullet d'aquella manera que li havien vist fer tota la vida si amb la Maria a les fosques encara tenia els reflexos per fer-los l'ullet, tots entendrien que se'n sortiria.